La música en directe ha omplert aquest divendres el vestíbul de l'Institut de la Roca. Ho ha fet per un motiu solidari, i és que cada un dels alumnes que ha assistit a l'espectacle ho ha fet després de fer una donació d'un euro. Tots els diners recaptats els destinaran ara a les famílies més necessitades de l'Institut per ajudar-los a pagar les excursions. Crec que és molt bona idea participar en aquest tema de solidaritat i crec que ha sigut una bona idea dels professors participar donant un euro que fem cada persona i així conjuntament podem ajudar els altres. La música és una assignatura que m'agrada molt, la porto fent des de ben petit i aprofitar, és com, el concert és com l'excusa per tocar més, o sigui, per tocar música davant dels meus companys de l'institut, que és una de les coses que m'agrada més. L'activitat s'emmarca dins de la Setmana de la Solidaritat de la Roca. Aquesta és la primera vegada que el centre s'hi implica en una activitat com aquesta. I és que la música és molt present en aquest institut. Tots els alumnes que passen per aquí aprenen a tocar un instrument que ells mateixos escollen. El dimecres vam fer una cursa solidària i hem intentat recaptar, diguéssim, alguns diners per poder ajudar després a alumnes que passen dificultats de l'institut mateix i vaja, d'aquesta manera, doncs, conscienciar també una mica la resta de companys que hi ha persones que ho estan passant malament i als quals els podem ajudar. Llavors, com que des de música tenim aquest projecte singular, doncs vam pensar que podíem també muntar aquest espectacle. La Setmana de la Solidaritat s'allargarà fins aquest cap de setmana amb activitats per tot el municipi.